Doncs benvinguts tots i totes a la final de la 9a Lliga Interna de la Universitat de Barcelona. Com que anem una mica tard, començarem sense més dilació perquè no es posin més nerviosos. En aquest cas tenim l'equip de la Bellaguàrdia en contra i l'equip Cos i Dades a favor. El tema de debat, com ja sabeu, és si el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. L'inestimable jurat de la final serà el professor Jordi Garcia, de la Facultat d'Economia i coordinador executiu de BIE, la vicerectora d'Estudiants i Polítiques Lingüístiques, Gemma Fontanals, i la doctora Blanca Ballester, de la Universitat Internacional de Catalunya. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, moltes gràcies al públic per assistir, moltes gràcies al jurat. Jo sóc l'Elisabet i amb la meva companya Gemma, des de Cos i Dades, venim a defensar que el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. Sí, en funció de la quantitat d'hores treballades en cada sector, en cada àrea professional, en cada àmbit. Considerem que les professions, els àmbits en els quals es pot treballar són molt diversos. No tots tenen la mateixa responsabilitat, no tots tenen el mateix risc, ni tots requereixen la mateixa formació. Per tant, considerem que el més just és que aquests àmbits rebin una remuneració diferent, però dins de cada àmbit, això sí, que tothom cobri segons les hores treballades, perquè no seria just treballar en el mateix sector i cobrar menys per les mateixes hores. En tenim un exemple clar de com seria un sistema perfecte en aquest sentit. El sistema de funcionariat espanyol, per exemple, classifica els tipus de funcionaris en diferents grups segons la seva formació. Tenim el grup A, el grup B, el grup C, que poden ser doctors i llicenciats, diplomats o persones amb educació bàsica o secundària. Aquestes persones reben una retribució diferent, tant segons la seva educació com segons la seva professió i el seu àmbit de desenvolupament professional particular. Això ens sembla just. I ens sembla just també que un professor que treballa a jornada completa cobri més que un professor que treballa a mitja jornada, perquè treballa més hores i treballa aquestes hores en el mateix àmbit que l'altre professor. Ens sembla d'allò més just. Però tenim també contraexemples, tenim mostres que aquest sistema, tal com el tenim muntat, no és perfecte, perquè hi ha casos, com per exemple a la universitat, de professors associats que treballen les mateixes hores que professors titulars però no són retribuïts per la mateixa feina. Això és un error i aquest error no es cometria si els professionals, si el seu salari fos establert només en funció de les hores treballades, tenint sempre en compte el sector del qual formen part. Així, establir el salari d'aquesta manera és una manera de reconèixer la diversitat de les professions, la diversitat en la seva formació i en les seves característiques, alhora que garanteix la igualtat entre els membres d'un mateix col·lectiu professional. D'altra banda, ens sembla que és la millor opció perquè quina seria l'alternativa? Remunerar en funció dels resultats, en funció de l'eficiència? En quina posició deixa això el treballador? Això només deixa l'opció d'entrar en un cercle viciós d'exigir cada vegada més. D'un cop assolits uns resultats, exigir-ne més i no poder tocar mai sostre. Necessitem garanties pel treballador. I ens diran, evidentment, no és el mateix que un treballador sigui eficient i treballi bé i ho faci de manera de qualitat que un treballador que treballi les mateixes hores però ho faci pitjor. Evidentment, però els criteris de salari no estan fets suposant que el treballador no treballa. Per això hi ha els criteris de contractació. Si un treballador no treballa, se'l pot acomiadar. Si un treballador no arriba als estàndards necessaris, doncs han de ser uns altres criteris, els de valoració, per veure si rep comptes del que s'espera d'ell, no els de salari. El salari ha de pressuposar que el treballador treballa i que el treballador està complint la seva funció. Són uns altres criteris els que han de determinar si mereix o no mereix el salari que se li suposa per la seva situació. És a dir, el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. Sí, però no totes les professions són iguals. Per tant, la quantitat d'hores treballades en cada sector. Això garanteix la justícia, perquè inclou la diversitat de les professions tractades i garanteix la igualtat dels membres d'un mateix col·lectiu. Alhora, volem distingir clarament quins són els criteris d'establiment de salari, que són en funció de la feina que es desenvolupa, i quins són els criteris de contractació, que són els criteris d'avaluació de la qualitat d'aquesta feina que està desenvolupada, la remuneració adequada de la qual ja ha estat discutida a l'hora d'avaluar quin salari s'ha d'atorgar. Les hores, s'han d'avaluar les hores treballades per garantir aquesta igualtat entre els membres d'un mateix col·lectiu. Per això, des de Cos i Dades, defensem que sí, que el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades per cada sector professional. Moltes gràcies.
Bé, bona tarda, bon dia. Jo soc l'Arià Paco i juntament amb el Gonzalo Fernández conformem l'equip de la Vella Guàrdia i creiem, i allò en què estem en contra, apuntin-ho bé, és que el salari no s'ha d'establir. El salari no s'ha d'establir només en funció de les hores treballades. Només en funció de les hores treballades. L'equip contrari sembla que hi vol posar un cognom a aquesta pregunta. Només en funció de les hores treballades dins de cada sector. Però nosaltres hem fet l'esforç de cenyir-nos a la pregunta, d'intentar contestar aquesta pregunta. S'ha d'establir el salari només en funció de les hores treballades, on només vol dir que no es tingui en compte cap altre factor, com per exemple el que ben han assenyalat ells de la diferència entre sectors. Bé, d'entrada creiem que és una idea simpàtica. Aquesta idea té molt sentit en un món en el qual trobem que hi ha gent que està cobrant frivolitats i gent que està cobrant terriblement poc per feines que creiem que no haurien de tenir aquesta valoració tan desparella. I no obstant, tot i que aquesta idea respon a unes bones intuïcions, tot i que realment creiem que no té cap sentit que les dones de mitjana estiguin cobrant menys que els homes per les mateixes feines, no entenem com és que aquesta formulació s'està entenent com si el treball només es pogués mesurar en hores. Nosaltres creiem que és certa la intuïció que el mateix treball ha de tenir el mateix sou per tothom, més enllà d'arbitrarietats. No cobraràs més perquè ets home, no cobraràs més perquè ets dona, no cobraràs més perquè tens més pèls a l'esquena. Més enllà d'arbitrarietats. El mateix treball ha de tenir el mateix sou. Però el treball es mesura de moltes altres maneres que no només en temps. I això és un dels nostres arguments que intentarem exposar. Més arguments. Volem deixar clar que si tots els treballs tenen el mateix sou, fins i tot, si segueixen insistint, fins i tot dins de només un mateix sector, hi haurà feines tan dures que ningú voldrà fer. A les mines, el qui cobra, el qui s'enfonsa fins a baix, que té molt més risc de patir un esllavissament, ha de cobrar el mateix que el qui treballa en el primer sector, de molt menys risc. Creiem que aconseguirem que algú vulgui baixar a baix si cobrarà el mateix que els que es queden a dalt. La duresa i el seu impacte serà un dels nostres arguments. També parlarem de la fuga de cervells. De què passaria si ara establim que hi ha el mateix sou per tothom? Doncs el que passaria és que perdríem molta gent que se n'aniria a altres països, com de fet està passant, on hi hauria més remuneració. Això ho va veure la Unió Soviètica. Quan van establir el comunisme, Marx s'adonava que un comunisme que no fos a nivell mundial no funcionaria perquè la gent se n'aniria a altres llocs on pogués cobrar més. Aquest és un dels nostres arguments. La incentivació que els serveis es quedin i que donin el seu valor afegit en el nostre país. L'últim argument que proposarem és el de la llibertat que jo he de tenir i que l'Estat no em pot coartar, de ser generós, de pagar més a qui jo vulgui. Per què no hauria de poder-ho fer si jo sé que la senyora Margarita, a qui tinc empleada, té 3 fills, que té necessitats especials? Per què no hauria de poder pagar-li més? Per què no hauria de valorar especialment la seva feina, com un regal? Quina és aquesta prohibició arbitrària que ens volen posar? Quina és aquesta arbitrarietat que només s'ha de tenir en compte les hores de treball? Com si això fos, ja ho hem dit, l'única manera en què es mesura el treball. Bé, volia explicar una història, però no tinc pas temps de fer-ho, així que el Gonzalo continuarà amb la nostra argumentació més endavant, però quedin-se amb aquesta idea. Sí que creiem que mateix treball, mateix salari, però no creiem que mateixes hores asseguri mateix treball. I això és quelcom que hem de controlar. Moltes gràcies. Va? Funciona? Sí? 1, 2. Molt bon dia, soc la Gemma des de l'equip de Cosidades i vinc a parlar-vos de per què el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades en cada sector o professió tal com hem assenyalat. Els companys ens han parlat que això era posar-li un cognom. Nosaltres creiem que això és una puntualització necessària per no caure en un absurd. És a dir, per defensar la tesi que hi ha diversitat de feines amb diversitat de responsabilitats,
riscos, formació prèvia, que totes les feines són evidentment diferents i que, un moment, sisplau, i que com a tal reconeixem aquesta diferència i que és dins d'aquesta diferència on trobem la igualtat que estem perseguint a l'hora de reconèixer la igualtat de mèrits dins un mateix sector. És a dir, fer que dins d'aquest sector no es doni la injustícia de que uns cobrin desmesuradament i els altres per sota del que els hi pertoca, sinó en la seva franja cadascuna de que estigui la cosa equilibrada. Digue'm. Admet, doncs, que defensar senzillament i sense cognoms que el salari s'hauria d'establir només en funció de les hores treballades seria un absurd? Crec que no es tracta de defensar només aquesta frase sense matisos perquè perd molt de joc i precisament som aquí a debatre per poder-hi donar la volta a les coses, per poder-les tractar, acariciar i una mica donar-los forma. Bé, plantejaré els nostres arguments una vegada més, tal com la meva companya ha introduït. El primer és el que els acabo de deixar clar, que això donaria la igualtat de salari segons els horaris, una igualtat pels membres d'un mateix col·lectiu que treballen alhora que reconeix la diversitat intrínseca de cada una de les seves feines. El nostre segon argument és que les hores són un criteri objectiu, és a dir, podem calcular el nombre d'hores, podem saber quantes hores s'ha treballat i això es contraposa amb algunes altres maneres menys efectives, menys òptimes, que serien per calcular-ho com podria ser, per exemple, pel rendiment. Tal com hem dit, si no es calcula per les hores que has treballat, sinó per les feines que has fet, et quedes una mica encallat en aquesta situació que pot esdevenir un cercle de precarietat, on en lloc de demanar-te que treballis unes hores, et demanen que facis aquesta feina. I si no hi arribes, malament. I si hi arribes, potser demà te'n demanen més. Aquesta manera descontrola, obre una fuga que cau en un àmbit de precarietat que no estem buscant. Així que les hores com a criteri objectiu és una alternativa a una possibilitat d'explotació laboral que vindria a ser aquesta d'exigir més i més feina cada vegada. Si hi ha un nombre d'hores establert i cobres un salari segons aquestes hores, està controlat, és molt més positiu a l'hora d'exigir certes exigències. I en tercer lloc, hem fet una distinció entre el que és un criteri de remuneració, el salari en aquest cas, i un criteri de contractació. És a dir, el salari ha de donar per pressuposat que el treballador treballarà. És per això que hi és i és com implícit per les dues parts que jo vinc a treballar, jo et contracto perquè sé que treballaràs. Ara, què passa si aquest treballador no treballa? Això ja no entra en el cas del salari en els criteris de remuneració, sinó els criteris de contractació. Estàs fallant aquest pacte que teníem, aquest pacte que has dit que tu treballaries i que jo comptava que treballaries. Llavors, una política d'avaluació s'aplicarà en cas de sancions, en cas de despedides, d'acomiadaments. Però són dues coses diferents. El salari en si, com a base, és un mecanisme de seguretat pel treballador. Ell sap que si treballa unes hores, doncs tindrà uns diners assegurats i amb aquests diners podrà viure. La resta, el criteri d'avaluació o de contractació, és una seguretat pel que contracta. Perquè diu, jo tinc aquesta persona aquestes hores i sé que estarà treballant. I si no està treballant, no estic posant en risc allò que jo tinc, aquella empresa, aquella organització que jo estic tirant endavant amb treballadors que cobren per hores que no treballen. Aquests són els dos mecanismes que juguen. Els companys ens han dit, però nosaltres ostentem una llibertat de generositat. Jo vull voler pagar més. Nosaltres diem, això es pot fer, això existeix una cosa que diguem-ne plusos extrasalarials. Diguem que algú ho ha fet molt, molt bé. Doncs en lloc de jugar amb el seu salari, que hem dit que serà igualitat per un mateix sector, diem, premi, molt bé, ens agrada molt que treballis i per això et donarem aquest incentiu, això perquè tu segueixis treballant. I és per tots aquests motius i els que seguirà desenvolupant la meva companya després que des de Cosidades pensem que sí, que el salari s'ha d'establir només en funció del nombre d'hores treballades. Gràcies.
Bon dia, com ja m'ha presentat el meu company, soc el Gonzalo. Jo també els vull agrair el seu temps, la seva presència. Abans de començar, seguint amb la línia del meu company, vull que ens parem a analitzar la pregunta. Primer, a què no li posem cognoms, a què vinguem a debatre el tema que estem convocats per debatre. I en segon lloc, que atenguem a l'esprint de la pregunta, allò que de veritat ens vol demanar. La idea de més hores, més treball, nosaltres diem no, però la idea profunda d'aquesta pregunta de qui més treballi ha de cobrar més, sí, per suposat, si algú treballa més, ha de cobrar més. Però pensem que és obvi, que és clar que no podem identificar la quantitat del treball amb les hores treballades. Com tot, el treball es pot fer més o menys intens. Un exemple senzill penso que ho mostrarà. Dos jornalers amb les mateixes capacitats físiques. Un no és que sigui un gandul, que simplement no compleixi el pacte. Un cull la quantitat de fruita que ha de complir per contractar. Fa la seva feina bé, molt bé, correcte, no se li pot dir res. Però el seu company, amb les mateixes aptituds que ell, recull el doble de fruita. Per què no para? Perquè aquesta mateixa hora de treball li treu molt més suc, perquè treballa més intensament, perquè treballa més, tot i que ho fa amb la mateixa quantitat de temps. Però no només és una qüestió que treballi més, és que fa enriquir molt més el seu empleador. Jo penso que ja no és una simple qüestió de ha treballat més, es mereix més sou, és que ha treballat més i a més ha fet enriquir més perquè ha collit més fruita al seu empleador. No és una qüestió que s'ho mereixi, és que li ha de tornar aquest benefici que ell, amb el seu esforç, ha aconseguit. Sí, sisplau. De quina manera els plusos no responen a aquesta necessitat de recompensar qui més treballa? Els plusos, a mi em semblen també un pseudònim pel sou. Si a final de mes et donen un plus per eficiència, perquè has vengut més, això entra en el sou. És una part variable del sou, però li diem sou igualment. El segon argument. Sabem què? Farem veure que el tema de debat és el seu tema de debat, que s'ha de fixar el mateix sou per hores, però dins del mateix sector. Doncs jo els poso un altre exemple senzill. Pensin en el sector de la conducció, el xòfer d'autobús. Doncs bé, un xòfer d'autobús que fa el mateix recorregut que el seu company. Ara bé, amb una petita diferència. Un ho fa durant el dia i un durant la nit. Encara que siguin el mateix sector de treball, encara que facin les mateixes hores, i aquest cop sí, aquest cop condueixen amb la mateixa intensitat. Durant aquelles 8 hores de feina les realitzen de la mateixa manera, però un les realitza durant la matinada i un durant el dia. Encara que establíssim els sous per trams, per tipus de treballs, no es pot comparar qui treballa durant el dia que qui treballa durant la matinada. O l'exemple del meu company del miner. Inclús dins del camp de la mineria, inclús si ens inventessin, com proposen les nostres companyes, el tema de debat, inclús així és obvi que el miner de la primera galeria, que no s'esfondrarà, no ha de cobrar el mateix que el miner que juga la seva vida a l'última galeria. Però fixin-se, si tots aquests arguments no els hi serveixen, no els hi convencen, doncs pensi-ho des d'un punt de vista merament econòmic. Com podem incentivar que algú vagi a l'última galeria a treballar de miner perillós? O no ho posem tan dramàtic. Hi ha professions que són molt dures en el sentit que requereixen una gran qualificació. Hi ha feines que la gent farà encara que estiguin mal pagades. Tots sabem que ser metge és vocacional, això s'ha dit tota la vida, però hi ha moltes altres feines molt difícils d'aconseguir que necessiten ser intensives. Un exemple ho aclarirà. Registrador de la propietat, inspector d'Hisenda. Jo mai he sentit un nen petit dient sí, jo de gran vull ser registrador de la propietat. A mi m'encanta anar a veure que tothom pagui els seus impostos. La gent estudia aquestes duríssimes oposicions 4 anys, 5 anys, 8-10 hores al dia durant 7 dies a la setmana. Per què? Perquè li encanta recollir impostos? No, per la seguretat econòmica que donen aquestes feines. Feines que no vol fer ningú. Doncs d'alguna manera haurem d'aconseguir que les facin. Jo no sé com aconseguiran que si es cobra el mateix durant el dia que durant la nit, doncs tinguem, ja els dic, xòfers de nit. De veritat, creguin-me, sisplau, quan els dic que no hi ha tants xòfers amb insomni. Fa falta incentivar el treball de nit. Per aquests dos motius, per aquests 3 motius, per quan el treball no es pot, la quantitat del treball no es pot identificar amb aquest criteri simple i infantil, amb la quantitat d'hores treballades, perquè com tot el treball pot ser més o menys intens, considerem que no, les hores no han de determinar el sou, altres factors s'han d'avaluar.
però fins i tot si ens inventéssim el tema, aleshores hi ha altres factors a tenir en compte, com és la perillositat, si algú arrisca o no la seva vida a l'hora de treballar, la nocturnitat, la duresa essencial a aquella feina, i en tercer lloc, si tot això, si els criteris morals no els servissin, pensin des d'un punt de vista merament econòmic. Com aconseguim que, la gent es quedi aquí a fer les feines que allà es peguen millor, i dos, com aconseguim que els facin aquí? Moltes gràcies. Sí? Bé, bon dia de nou. Primer de tot, voldríem aclarir la qüestió del cognom de la pregunta. No creiem en cap moment que ens haguem desviat de la qüestió i creiem més aviat que és necessari especificar-la com es fa, de fet, en la gestió real. Quan es parla de salari interprofessional, de salari mínim interprofessional, de fet, el cognom interprofessional s'especifica, s'afegeix i és necessari, perquè no té sentit parlar d'un salari mínim universal. I és precisament el que volem defensar i en això estem completament d'acord amb vostès, en què no és el mateix un tipus de feina, que no és el mateix un tipus de feina més arriscada, que es treballa amb nocturnitat o que requereix més formació. I precisament en aquest sentit és que defensem que per cada sector hi ha d'haver sous més o menys alts i inclús per incentivar les feines, com vostè diu, les feines que hi ha menys gent que vol dedicar-se a fer, doncs es pot considerar aquesta manca d'al·licient o d'interès intel·lectual un possible motiu d'incentiu i un possible motiu de remuneració a l'hora d'incloure en aquestes categories, a banda de que requereixen una formació, per suposat. Insisteixo, vostès han plantejat la qüestió de si la tesi seria un absurd. Si seria un absurd plantejar la qüestió de si el salari ha d'establir-se només en funció de les hores treballades a seques, sense cognom. No, no seria un absurd. De fet, ho seria plantejat de la manera que vostès ho plantegen. Seria un absurd plantejar un salari universal, en aquest sentit. Vostès han parlat també, encara que no ho han especificat, que hi ha altres maneres de mesurar el treball que no són el salari. I diem, sí, es pot reconèixer socialment el treball, es pot valorar positivament el treball, però això no és incompatible amb el salari. Jo no conec cap cas d'algú que vulgui renunciar al seu salari només en pro d'un reconeixement d'un tipus diferent. Ambdues coses són compatibles i això ho defensem. Sí, digui'm. Vostè considera que dins del mateix sector laboral les mateixes hores treballades sempre és sinònim de la mateixa quantitat de feina realitzada? No, evidentment que no. No considerem això i defensem que la gent que sigui més eficient, que es pot incentivar, que es pot premiar una feina molt eficient, molt productiva, amb aquests plusos. Vostès defensen, de fet, si parlen de plusos, aquests plusos passaran a ser una part del salari, seran un salari més. Voldria distingir, una cosa és un plus i una cosa són els afegits que es donen, per exemple, als mestres per antiguitat. L'antiguitat no varia i es manté i un cop s'ha obtingut es tindrà aquest plus per sempre, però l'eficiència no és una cosa estable. Es pot ser eficient un mes, guanyar aquest plus en aquest mes i no guanyar-lo mai més perquè no s'ha tornat a assolir aquesta eficiència. Podríem distingir aquests tipus de plusos. Els plusos han de ser una cosa afegida al salari, no una part més del salari que poden considerar variable fixa. Un moment, sisplau. Han parlat del cas de la mina, de la gent que té més risc per estar més amunt o més avall de la mina, per la gent que treballa amb nocturnitat portant un camió. Insistim, dins d'un mateix àmbit hi ha subcategories, igual que dins d'una empresa hi ha el cap i hi ha els treballadors de planta. No tothom té la mateixa responsabilitat, no tothom té el mateix risc. Dins del sector s'han de tenir en compte totes aquestes qüestions a l'hora d'establir el salari. I un cop més, no demanem que tinguin el mateix salari aquestes persones, no ho considerem raonable, sinó que inclouríem en el seu sou, en el seu salari, dins de la categoria que pertoca, aquests fets particulars, aquestes característiques distintives. Han parlat també de que pagar la feina només per les hores treu llibertat al qui vol contractar i al qui vol pagar un plus a persones que ho necessiten més, en forma de regal. I nosaltres diem regalin, però no li diguin aquest regal salari, no li diguin salari a una cosa que vostès fan per la senyora Margarita, que sembla que coneixen personalment i a qui volen ajudar perquè té 3 fills. No li diguin salari, tenen tota la llibertat d'ajudar-la i de donar-li diners per ajudar-la amb la seva situació personal, però això no és salari. Digue'm, sisplau. Sí, però si jo vull que aquest regal no sigui un regal, vull un regal que ella cada mes em pot exigir perquè està al contracte. Jo cada mes li pago més. No és un regal així un cop a l'any. Llavors no és un regal, és una exigència i no crec que estiguem parlant del mateix. No crec que la situació personal de cadascú s'hagi de barrejar amb el que és el salari per la feina que fa. Hi ha altres mecanismes que l'Estat ha de proveir
per situacions per persones, per exemple, en risc d'exclusió. Tenim el cas de les famílies numeroses, el cas de les famílies monoparentals, i això són mecanismes de protegir aquestes persones en risc d'exclusió que no entren dins el marc del salari, no és la qüestió que estem discutint. Insistim, nosaltres defensem que la feina s'ha de pagar només en funció de les hores treballades dins de cada sector, perquè reconeixem la diversitat, volem protegir la diversitat i no volem que ningú en surti perjudicat. Volem que el camioner que treballa de nit cobri el que li pertoca per treballar de nit i no per treballar de dia. Volem que la persona que fa una feina que no és la feina de la seva vida, però que algú l'ha de fer, tingui un incentiu per fer-la i s'hi senti atret. I volem que les persones que treballant la mateixa quantitat d'hores que una altra en el mateix àmbit, però sent més eficients i ajudant així a l'empresari, al funcionament del país i, en definitiva, fent la seva feina de la millor manera possible, tinguin la possibilitat de ser premiats, de ser recompensats amb plusos i no amb el salari, i considerem que aquesta és la manera de garantir la igualtat i d'afavorir també la possibilitat de premiar l'eficiència i l'excel·lència. Moltes gràcies. Va bé? Sí? Va. Bé, l'equip contrari té molt clar que vol acabar amb cert tipus de plusos salarials, com per exemple el plus per antiguitat, però alhora en vol mantenir d'altres, com els que hem presentat nosaltres, el plus per duresa, el plus per perillositat, el plus per nocturnitat. Tot això, diuen, anirà dins del sou, en l'apartat corresponent, ens asseguren. Però això no serà part del sou. Bé, nosaltres ho veiem problemàtic, aquesta definició la veiem problemàtica. Potser és un error nostre que hem caigut en no definir exactament què és el salari. El salari és la retribució que hom rep pel treball realitzat. M'agradaria pensar que la retribució que hom rep pel treball realitzat és el marc en el qual hi ha aquests plusos. De fet, estic gairebé segur que aquest plus és una retribució que el xòfer rep pel seu treball realitzat, que el miner rep pel seu treball realitzat. Espero haver deixat clar aquest punt. La idea, doncs, és que tots els plusos als quals ells estan d'acord són plusos salarials i, per tant, són part del salari. I la pregunta, tornem-hi, la pregunta diu si el salari s'ha d'establir només en funció de les hores treballades, i ells tampoc hi estan d'acord. Han admès que no n'hi ha prou amb les hores treballades i que han de respectar aquests extras, aquests plusos. Vull tornar, per exposar alguna idea nova, vull tornar a la idea del jornaler aquell que collia el doble de patates, que era gairebé heroic. Ha quedat una mica surrealista que hi hagi un jornaler que sigui tan capaç de collir el doble de patates de les que ja estan fixades d'entrada que ha de collir perquè si no se'l fa fora. Doncs imaginem un jornaler que ell ha escollit viure una vida en la qual treballi d'una manera terriblement intensa, durant 4 hores al lloc de 8, collir totes les patates que ha de collir i després cap a casa. I després cap a casa, perquè ell el que vol és tenir dies de 20 hores, no dies de 16. Jo segurament no seria... Bé, no tinc la capacitat d'esforç com per prendre aquesta decisió, però puc imaginar que una persona la prengui. I la trobo una decisió legítima. Per què no hem de deixar una persona que visqui d'aquesta manera, que digui jo treballaré intensament i menys hores, perquè faré la feina que tu fas en 8 en 4. Òbviament no li podem exigir que faci això, però si ho escull, quin és el problema? Li direm, no ho sento, és que el salari s'estableix només en funció de les hores treballades, com que n'has treballat 4, cobraràs la meitat que ell. M'és igual que hagi escollit les mateixes patates que ell. Des del nostre equip ho trobem injust, això. Ens sembla una injustícia. I és per això que creiem que hi ha altres maneres de valorar el treball, maneres també objectives com les hores, com són les patates collides, com són la nocturnitat, com són la duresa i la capacitat, el risc, l'índex de risc en una o altra galeria d'una mina. Tot això ens semblen criteris objectius. Volen acabar, per tant, amb uns plusos, però no uns altres. Han parlat d'incloure aquestes característiques distintives en el salari. Ens sembla, bàsicament, que estan d'acord amb nosaltres, que creuen que no és la quantitat d'hores treballades l'única que s'ha de tenir en compte a l'hora d'establir el salari. Vull incidir una mica més en allò de la fuga de cervells, que hem més o menys mencionat durant la introducció. Què passaria si ara establíssim que a mateix treball, a mateixa quantitat d'hores, perdó, no mateix treball, mateix salari? Doncs què passaria? Passaria que no hi hauria cap manera d'oferir un incentiu a algú perquè faci una feina que tingui un valor social extra, una feina que volem que faci. És que ell s'ha format molt bé, és una persona que ha tret les millors notes a la Facultat de Ciència i volem que se'n vagi a investigar a 40 quilòmetres de casa seva. Però ell és que no ho farà, es quedarà fent de professor de química al seu poble
que és perfectament digne, però nosaltres volíem que explotés al màxim la seva capacitat, es quedarà fent de professor de química al seu poble perquè cobrarà el mateix que cobraria, tot i haver de fer un gran recorregut, tot i haver de dedicar una hora al dia a l'anada, una hora al dia a la tornada cap a la seva feina. No ens sembla una situació òptima, perquè de fet ell només es quedarà fent de professor durant un temps, 20 dies, 2 mesos, fins que el truquin des d'un altre país en el qual no hagin establert que mateixa quantitat d'hores, mateix sou per força, el truquin i se'n vagi. Això és el que ja hem presentat a la introducció. Ens han parlat tota l'estona d'incentius, de que sí que s'han de donar incentius. Quins incentius? Cada vegada que han concretat aquests incentius han sigut incentius econòmics, han sigut incentius salarials. Durant tot el debat no hem sentit un altre tipus d'incentius que els salarials, dels econòmics que ells consideren que no són part del salari, sinó que li són un plus. Nosaltres creiem que un plus, òbviament, n'és una part. Per tant, espero que el nostre equip hagi deixat clara la seva posició. En primer lloc, per la llibertat de poder ser generós. En segon lloc, perquè no hi pugui haver una fuga de cervells. I en tercer lloc, com ha parlat el Gonzalo, perquè hi ha moltes altres maneres de mesurar el treball, maneres que són importants si és que volem que la gent faci les feines que són necessàries per a la societat. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Toca concloure la intervenció de la Vella Guàrdia. Aquest ha sigut un debat molt interessant, però a mi m'ha sonat a vegades a joc de mans. Anem-li a canviar els noms a totes les coses. Al salari li direm salari una part i a la segona part li direm incentiu plus que no entra a part al salari, tot i que sigui el que es dona a canvi de la teva feina. Hem destacat que tants cognoms no són convincents, però fins i tot si assumíssim que la feina només s'ha de... Vull dir que les mateixes hores, el mateix sou, només dins dels mateixos sectors, encara queden punts per determinar. Inclús dins del sector dels jornalers, de qui cull patates, amb quin dret li negarem a algú que fa el mateix, la mateixa feina, però en menys hores, la mateixa feina que el seu company, aquesta persona no té dret a cobrar el mateix que ell. Es sacrifica molt més, treballa molt més, amb molt de més intensitat, concentra el seu esforç, li treu molt més suc aquelles hores. Però no, això no ens importa. Només a tu et comptarem les hores. Que has fet el mateix que el teu company? No. Això és una mica més difícil de mesurar, aleshores no ho comptarem. Però un segon argument, una qüestió òbvia, bàsica d'economia. Hi ha feines que, com hem dit, no vol fer gaire gent. No hi ha nens apassionats de la recaptació d'impostos ni gaire gent amb insomni. Aleshores han dit sí, els hi farem uns incentius molt estranys que els hi donarem a canvi de la duresa de la seva feina, però no li direm sou. Li direm incentiu que és molt estrany, no és el sou. Com ha dit el meu company, el sou és la feina és la retribució que un rep per la feina duta a terme, la feina duta a terme durant la nit, durant la matinada o al fons de la mina. I en tercer lloc, si és qüestió de ser el primer punt de moralitat, de donar-li a algú el que es mereix a canvi del que li dona el seu empleador. Si no els hi convencés tampoc l'argument econòmic, si no els hi preocupés la fuga de cervells, que com està passant ara s'inverteixin molt amb les persones, però després aquestes persones retribueixin a altres societats, si tot això no els hi convencés, pensin en una qüestió bàsica de llibertat. Els diners a dia d'avui, segons com, estan demonitzats, però la majoria de diners, no la majoria de diners, la majoria de sous no són sous aconseguits explotant nens que acusen pilotes de Filipines, són sous aconseguits treballant cada dia, sous aconseguits de l'esforç. Jo els diria a les nostres companyes, si volen respectar el treball, respectin el fruit d'aquest treball, és a dir, el meu sou, deixen que dintre d'uns marges, dintre d'un salari mínim que hauria d'augmentar i d'un salari màxim que molt raonablement s'hauria d'establir, dintre d'aquest marc, deixin a mi que valori com jo vulgui la feina d'alguna persona. Si em ve un professor particular a casa meva i aconsegueix que el meu fill, que no havia provat mai, doncs ara comenci a treure molt bones notes, per què no puc jo valorar, no ja generosa més, sinó com crec que es mereix aquesta capacitat que té?
Per què, si l'Estat em diu que l'hora ha de valer 20 euros, jo no tinc dret a disposar del meu salari amb certa llibertat, a disposar del fruit del meu esforç, a recompensar la feina ben feta? Moltes gràcies. Sí? Soc la Gemma de nou. En primer lloc, agrair a tothom l'assistència, tant del jurat, el públic, els companys, la meva companya i les organitzadores, sobretot, molt bona feina, molt agraïts. Soc aquí per acabar d'arrodonir aquest debat, per acabar d'aclarir quins termes s'han posat sobre la taula, de quines coses hem estat parlant i com les hem estat tractant cada una d'elles. Des de Cosidades es defensava que el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades, agafant aquest matís, sense voler-li donar la cara d'un joc de mans, sinó d'una manera d'abordar el tema, és a dir, d'una manera de tractar-lo que fos viable, i no només viable, que fos òptima fins i tot, que fos la manera bona de tractar-ho d'alguna manera, que trobés solucions, que trobés maneres d'encarar les coses i de donar uns resultats. Abans de res, voldria recalcar una frase que ha dit ara el company Gonzalo, que m'ha quedat gravada i que m'ha sonat, si més no perillosa, que era deixi'm a mi que valori com vulgui la feina d'una persona. Clar, això si estem parlant de valorar per dalt és molt positiu, però si això també té una altra cara, que és el deixi'm a mi, jo em faig responsable de si aquesta cosa la valoraré per dalt o baix, millor o pitjor, això ja agafa un caire que no ens agrada tant sentir. És per això que des de Cosidades estem demanant que s'estableixi un salari estrictament per hores, això sí, dins de cada professió, tal com hem recalcat, valorant l'originalitat, la diversitat dins les professions, cadascuna amb els seus matisos, cadascuna amb les seves necessitats, amb les seves propietats intrínseques de risc, de responsabilitat i del que faci falta, fins i tot del fet que ningú les vulgui fer. Ens han dit, i qui serà miner, i qui serà conductor d'un autobús nocturn? Nosaltres no estem dient que ningú voldrà ser miner perquè cobrin menys o perquè cobrin més. Estem dient que tots els miners cobraran igual. Això no farà que uns vulguin ser-ho i uns no. Ara, d'una manera nova i a la mateixa pels conductors hi haurà una tarifa que igualarà un sector d'autobusos nocturns precisament. També hem parlat d'un criteri objectiu en forma d'hores que evita l'explotació laboral, que evita caure en aquest cercle de precarietat que es dona si busques una manera alternativa a les hores de calcular-ho. Ens han parlat que volien llibertat a l'hora de ser generosos. Nosaltres hem dit, això és possible i no dins del salari estrictament, que ens han parlat de salari, definició des del Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, com a retribució, i això són deixat diària, setmanal o mensual, que rep el treballador en funció del seu treball. És a dir, salari com una cosa fixa en la que no entra aquest plus extrasalarial. I és per tot això que des de Cosidades diem que el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. Gràcies. Doncs ara el jurat es retira a deliberar i en breu, espero, sabrem el resultat de la 9a Lliga de Debat de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies i fins ara.